Jo soc na Llucia Diegues i som integradora social. Faig feina aquí, en el Secà de la Real, com a educadora de carrer, junt a la meva companya, na Sara Fernández. Juntes estem en el projecte d'intervenció comunitària, a l'entitat social GREC, Grup d'Educadors de Carrer i Treball amb Menors. Estem en un conveni singular amb l'Ajuntament de Palma i ara actualment estem aquí a la barriada duent a terme aquest projecte. Avui vos contaré quina relació tenc jo amb el Secà de la Real. I és que jo no vaig néixer aquí a Palma, sinó jo vaig néixer a Artà. Més tard vaig venir a viure aquí a Palma i en el monestir de la Real ma mare hi venia a comprar perquè abans hi havia una cooperativa ecològica. Aleshores jo recordava el Secà de la Real només com aquest lloc on veníem a comprar fruita i verdura. Però més tard, quan ja me vaig graduar com a integradora social, vaig estar fent feina a altres bandes i quan me varen oferir aquesta feina en el Secà de la Real, en un principi vaig pensar i quina feina comunitària hi ha a fer aquí en el Secà? Si pareix una barriada que està com a tot molt junt i molt unit i pareix que no hi ha feina comunitària. Però més endavant, arrel d'estar aquí, a peu de carrer, conèixer la gent, xerrar, veure les necessitats que existeixen, me n'he donat compte de que sí, de que aquí en el Secà de la Real també se necessita un teixit associatiu més unit, més aglutinat, també que se generin espais de convivència, com els estem creant a dia d'avui. I bé, aquesta és la nostra missió i el que estem fent a dia d'avui, na Sara i jo. Aleshores, bé, la meva visió cap a Secà de la Real ha canviat cap a bé i estic molt contenta de fer-hi feina, perquè és un plaer fer feina a un lloc tan agradable.